Josep Canals Igual va néixer a Sant Cugat el 19 de febrer de 1947. Des de molt jove es va implicar en el món cultural de la ciutat. Entre d'altres iniciatives va crear el primer Festival de Poesia de Sant Cugat, juntament amb l'historiador Josep Maria Figueres. Artistes i intel·lectuals com Gabriel Ferreter, Ramon Bernils, Joan Manuel Serrat o Maria del Mar Bonet van participar en les activitats promogudes per Josep Canals, que d'aquesta manera apropava la cultura del país a Sant Cugat, una tasca que manté viva a dia d'avui. Des dels anys 70, Josep Canals és artista plàstic, promotor cultural, galerista i pedagog, fins que el 1993 se centra únicament en la tasca de galerista i la promoció de l'art. Des que va fundar la primera galeria d'art professional a Sant Cugat, l'any 1973, s'ha mantingut fidel als artistes d'avantguarda que van col·laborar en l'Escola Catalana de Tapís de Sant Cugat, com Guinovart, Tàpies o Grau Garriga, i altres artistes de renom com Josep Uclés, Pere Jaume i Ramon Herreros. Tots ells han exposat a la seva galeria situant Sant Cugat al mapa artístic del país. És el creador i director de la Bienal d'Art Contemporani, referent de l'art jove a Catalunya, que ha impulsat la carrera d'artistes que avui comencen a ser reconeguts arreu. Josep Canals és un reconegut impulsor de l'art contemporani al territori. Sempre s'ha involucrat de manera activa en la promoció i la dinamització de la cultura a Sant Cugat i a Catalunya. Josep Canals, Premi Extraordinari Ciutat de Sant Cugat 2016.